Pragmàtica intercultural. En últim any de carrera fiu una assignatura que es deia Pragmàtica intercultural. Parlava sobre l'estudi de l'acció i de la interacció comunicativa. Nosaltres donàvem una perspectiva des de filologia francesa i fèrem un treball on demostràvem que certs gestos depenien de la cultura. Vos en faré una prova. Si jo en francès faig així, això què vol dir? A. Molt. B. Tindre fam. C. Tindre por. D. Diners. Vos deixe pensar-ho. I ja ho sabeu? Resposta C. Tindre por. T'as peur? T'as la trouille? Tu flippes? Contràriament, per a mi, això vol dir molt. Ara pareu atenció als dits. Ara imagineu que esteu en un bar. Ara demaneu-li al cambrer 3 cerveses. Ensenyeu-li els dits. Un francès diria 3 cerveses. 3 cerveses. Mentre que jo haguera fet 3 cerveses. 3 cerveses. Perquè jo en els dits de la mà compte 1, 2, 3, 4 i 5 i no 1, 2, 3, 4 i 5. I tu com ho fas? Au, cacau.